Hola, macos! Doncs avui ens toca el paquet 20. Mirant que no ens hagi quedat cap peça dins, que ja sabeu que el paquet de paper són una mica... amb les peces. Confirmem que no hi ha res i comencem amb la construcció. Què ens depararà avui? Doncs no tinc ni idea. De moment construir. I el que vingui, benvingut serà. I com us ha anat el dia? A mi força bé, molt productiu. I ara estem aquí construint el joc. Amb calor, encara estem amb calor, molta calor, massa calor i molta calor. No sabeu com us envejo els que teniu aires acondicionats. Jo no en tinc i es nota molt. Ara estaria ficat a 23 grauets i estaria més a gust que un arbust. Molt a gust, però com que no en tinc, em foto. La vida és això. No podem fer una altra. Com diuen els anglosaxons, the life is hard. Estic avançant a la vida i ja sabeu que si m'avanço a la vida la lio. Ara estic buscant una peça molt curiosa que no havia vist mai, perquè aquesta no és. No. Ui, l'esquena, quin mal em fa. Uf, quina peça és aquella. No, aquesta no és, no. És quadrada, és com aquesta, però no són cap de les tres dues. Que és la que ja he utilitzat? No, capaç soc, la meva intel·ligència a vegades fa que utilitzi la mateixa peça per tot. L'estic buscant, i no la trobo. Això em molesta molt, perquè llavors deixo de mirar i... màgia. Però no tinc pebrots a trobar aquesta peça. Ja l'he trobat. Uau, vaya gotes m'estan caient al cap. Bueno, al cap no, del cap. Epa. Això és molt important, Vaig a confirmar que això no sigui una finestra, una porta. Vale, llavors, tinc això. Ara què és? Ara això, a on? Aquí dalt. Aquí dalt, i són dos d'això. Dos sense finestra. Ahí està. Aquí una. I l'altra aquesta mateixa. Perfecte. Aquí. Vale. Ara una altra llarga d'aquesta aquí a sobre. Ara dues blanques. Molt bé. Dues blanques i així està quedant. Què és un edifici? Quin? Pues no ho sé, la veritat. No t'ho vull enganyar. Quin ensurt que he fet malament. No, però està bé. De moment està bé. Vale. Uf, m'havia col·lapsat. No et negaré que havia col·lapsat. Ara hem de fer això i la porta. Aymeric Laporte. És un jugador. O Joan Laporta. Joan Laporta! Perquè tanqui la porta el Joan. Ai, que maca! Ara un altre d'això. Molt bé, molto bene. I com és? No.
l'he col·locat al revés. Ara sí. No, l'he tornat a col·locar al revés. Vale, ara sí. Ara sí. Vale, què més? Ara, dos d'això, una. Dues. Dos teulades triangulars i dos d'això que havia vist per allà, aquí i aquí. Molt bé. Ara és... Això es munta i es fica al mig. Això es munta i es fica així. Això es munta i es fica així. Ara, dos negres. Vale. I ara es col·loca. Es col·loca com? Així, i sembla ser que es col·loca aquí, però com? Així. Perquè clar, ja està. Ja. Pues no. Sí entra, sí entra, sí entra, sí entra. Clar, això sigui l'entrada... no, pues no. Estic aquí observant. Aquí l'hem col·locat, aquesta part d'aquí, veieu? Doncs aquí hem col·locat aquesta mena, aquest edifici central. Ara necessitem això i 10. 1, 2, 3. Doncs avui he descobert que tinc un company al qual també li agrada els Legos i ell no penja vídeos, doncs jo sí. Llavors li he ensenyat aquest i diu, tu vas a un nivell superior, diu, sí? Desitjant acabar però em fa pena, fa pena però ho vull acabar. Llavors això és aquí, el marró aquest. I aquest el marró aquest. Molt bé, ja tenim fet això. Què més? Ara és una porta, però veig que és fosca. O és cosa meva? No és fosca, no sé si era cosa meva. 1, 2, 3 i 4. Vale, 4 d'això. Una peça d'aquestes, una llarga. Vale. I 4 d'aquestes. 1, 2, 3, 4. Vale. Llavors fem així. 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 Llavors entenc. Vale, sí, correcte. La meva teoria anava bé. Vale. Així ho tenim de moment. Sembla curiós, però és així. I s'instal·la a sobre de l'obert, això. I com? Al revés, així. Vale. Ara hem de fer dos d'aquests. A on? Sobre aquí, sota d'això. I aquí, sota d'això. Vale. Això hem col·locat. Vale. Ara, això, just aquí. I una d'aquestes quadrades. Així. Així, no? Correcte. Així, ho veieu? Anem així de moment. 4 peces, no? Sí. Ara, una d'aquestes. Però abans una d'aquestes. Molt bé. Així. Per igualar. Molt bé. Ara un altre cop. Aquí. Això. Així. No? Correcte. Així, així. I així. I... Vale. És així.
Finestres dues, no? També. És això, finestres. Una. Dues. Una altra. D'això. Vale. Són 4, són 1, 2, 3, 4. 2 finestres. I un petit. Molt bé. Doncs un petit. I això va així, aquí. A on? Aquí, a sobre el lugar. En aquest espai d'aquí. Així, molt bé. Molt bé. Ara anem a fer un pont. Necessitem un pont. Aquesta per aquesta. L'altre pont. Ara un quadrat darrere i una petita d'aquestes. Així, molt bé. Ara aquesta i aquesta a sobre. Quina? Aquesta a sobre com així. I això és el que acabem de fer ara. Jo us ho ensenyo com si vosaltres ho veiéssiu de conya. Que sé que no és veritat, però bueno, al meu cap pinta així. I llavors que he de fer un pont aquí a sobre. Sí. Sí, un pont aquí a sobre. Vale. Un pont aquí a sobre. Ara, una de 3. I aquestes rodonetes. Amic meu. I aquesta... Falta alguna cosa o és cosa meva? No falta res. Sembla que m'hagi faltat alguna cosa, però no... No ho interpreto. Llavors, això va aquí. A sobre? Efectivament, a sobre. Molt bé. Ja ho tenim feta aquesta part d'aquí. Dos edificis, diria que és. Vale. Ara, aquí a la cantonada. Ja hem acabat, no? Ara aquí és aquesta. Una i una finestra. I aquesta doble. Llavors, què es fa? Això així. Això i la finestra. Vale. I aquest va aquí. Molt bé. 4 peces. Vale. Ara més. Ara és aquest. 3 rodons. 3 rodons. Aquest i aquest així. I el gris. I això va aquí, no? No, aquí no. A on? Ha passat. Correcte. Vale. Estem fent com una mena de pont, però és que no recordo jo això. I aquí em pica ara mateix. Que bé tot. M'agrada quan tot surt bé. Sí, estic fent... Toca fer una espècie de pont, però que a mi no recordo haver fet un pont així. He vist un pont a la Peri, al castell. Ostres, vaya... Suspiráis, no, me quedo. Vaya ensura, m'ha fet aquí ara. Vale, ara és això. Uf. No, aquí. Així. Curiós, això. Ho veieu, el que acabo de fer? No ho havia vist mai. Curiós. Ara que és... 2 de 3. No. En anteriors vídeos meus veureu com patinen les peces. Avui també acaba de passar. I la peça la més exigent de totes.
que canviarà el mapa. A vegades, com fer més coses. Doncs ja està. Mireu el que hem fet avui. Hem fet aquesta ala i això, algú m'ha de dir què és això, perquè no tinc ni idea. No caic. Anem a mirar, això aquí surt. No, aquí surt del revés. Doncs no sé què és això. Algú em pot ajudar a dir-me quina part del castell és aquesta? Perquè aquí no diu res. I res, és això. Un vídeo curt. O això m'ha semblat a mi. Ja us dic, estic gaudint molt amb aquest set. Em farà una pena quan l'acabi. També m'ha fet pena haver-lo començat tard. Les coses vaig pensar tard en muntar-ho. Us demano disculpes. I ja us ensenyaré aquí el que hi ha, perquè aquí hi ha coses xules. I de moment va així el castell. Ara m'ha afegit això. I si algú em diu què és, doncs estaré encantat que algú em digui. Així que res, si us ha agradat el vídeo li doneu like. Si comenteu què és això o comenteu qualsevol cosa, encara que sigui un acudit, o encara que sigui ahir vaig sopar hamburgueses amb formatge, qualsevol comentari serà benvingut. Mentre no sigui fora de to ni no respectuós. I res, i si no esteu subscrits, li podeu donar el botó de subscripció. Així que res, gràcies a tots i ens veiem. Adeu!